En el següent reportatge veurem quin és el protocol d'actuació en una allau de grans dimensions en el simulacre que es va realitzar la setmana passada a l'estació andorrana de Vallnord Ordino-Orcalís amb la presència dels diferents cossos de seguretat i emergències. El que hem fet és un simulacre d'allau a nivell nacional. Això implica que ve tots els estaments que poden estar implicats en la recerca de víctimes quan hi hagi el cas d'una allau real. Que vol dir que són bombers, policia, Creu Roja, el SUM, els banders i en el cas d'avui també han vingut bombers de la Vall d'Aran i Mossos d'Esquadra del grup de muntanya de Catalunya. A part dels písters, evidentment, d'Arcalís i de totes les estacions d'Andorra. Nosaltres hem participat, és a dir, una mica dins del mateix àmbit que la funció policial, el que fa una mica la policia andorrana. Arribes, l'emergència ja està en marxa i el que cal és sumar efectius, sumar gent professional que sàpiguen el que fan per fer la recerca un cop et van organitzant els responsables dins de la zona d'allau. Nosaltres, si arribéssim a tenir una allau dintre del domini esquiable, el primer que fem, com que tothom de l'estació que treballem aquí portem l'aparell ARBA, el DBA, ja començaríem amb una búsqueda, a veure si les víctimes estan equipades amb aquest aparell i intentaríem trobar-les. I després, com que tenim 3 gossos d'allau, que aquests sí que fan feina, la veritat és que la segona activació serien els gossos d'allau, i a partir d'aquí, depenent de la grandària de l'allau i del nombre de víctimes, trucaríem als altres organismes o, si és una allau petita i veiem que només hi ha una víctima i ens ho podem fer nosaltres, doncs ja ho faríem tot nosaltres. I a partir d'aquí hem començat a trobar víctimes i hem activat el protocol de bombers, policia i sobretot el SUM, metges i infermeres. Quan ens avisen que hi ha hagut una allau dins de l'estació d'esquí, nosaltres activem el mateix protocol com si fos fora de l'estació igualment. Són amb l'helicòpter, ens desplacem amb 2 rescatadors de muntanya i un guia de gos amb el seu gos. Si tenim un sanitari, també podem, segons en aquests casos, activar el sanitari de bombers. A partir d'aquí, quan arribem sobre el terreny, ens facilita molt la nostra operació, ja que hi ha hagut unes intervencions dels pistols de l'estació, doncs això fa que molt sovint ells mateixos ja quasi han pogut solventar el problema i trobar les víctimes. Hi ha estacions d'esquí que també compten amb gossos de recerca de persones en allaus i això fa que ells mateixos ja són bastant autònoms al primer moment, que és superimportant l'activació dels mitjans al primer moment. En cas d'avís d'allau, nosaltres rebríem normalment l'alerta procedent des de bombers, activaríem el nostre equip, pugem amb una segona rotació posterior al primer equip de bombers i a partir d'aquí ens posem una miqueta en funció de si la zona és segura o no. Nosaltres essencialment ens mantenim fora de la zona d'allau. Un cop trobin ferits, si la zona és segura, entrarem a dins de la zona d'allau i començarem el que és l'assistència pròpia als ferits. A mesura que si hi ha gaire volum de ferits, es aniran traslladant, fem la primera assistència a el que és dins pròpiament la zona d'allau i a continuació els traslladem al punt mèdic avançat, on allà ja procedim a fer tota l'estabilització dels ferits i organitzem les evacuacions de forma coordinada cap a l'hospital. Vale, té dolor al tòrax al respirar, ansietat i hipotèrmia. I anàvem a ficar una manta. Ja anàvem a ficar una manta, però has arribat molt ràpid. Com et dius? Miquel, soc la doctora, vale? Estigues tranquil, ja t'hem trobat i no et passarà res. Et costa respirar? Vale. T'informo, hi ha una víctima enterrada, conscient, que es pot moure, que té dolor toràcic amb dificultat respiratòria, però parla bé, sembla més una mica d'ansietat. Afirmatiu. Algun píster, quan acabi d'aïllar-la, la pot passar cap al punt mèdic? Negatiu, negatiu. Estem amb la Creu Roja només i no tenim cap tipus de material. L'extraiem del lloc i que vingui algú a buscar-la. Quan comencen a arribar organismes d'aquí d'Andorra,
fem un punt de control, delimitem un punt de control, hi ha una persona allà amb un paper i un boli que conforme va notant totes les persones que hi ha allà i que entraran a la zona calenta de la llau. Si es tenen que fer vagues de sondatge, doncs es té que apuntar tots els noms dels que entren amb el cap de grup i així tenir tothom controlat dintre de la llau per si hi hagués podria haver una altra llau que caigués en la mateixa zona. També col·loquem 2 vigies, per si de cas, i a partir d'aquí ens van enviar amb vagues de sondatge a l'entrada de la llau, tothom entra per un mateix punt i tothom surt per un mateix punt i tenim a tothom controlat, tothom que està a dintre treballant. A partir d'aquí, si es troben indicis de víctimes, doncs s'envien 3 o 4 persones amb pales i si no, doncs s'envien 15 o 20 persones amb sondes que vagin sondant i anar trobant víctimes i anar seguint. Nosaltres anem molt carregats de material sempre, per molt que en aquests casos intentem alleugerir al màxim, acabem portant 2 o 3 motxilles per cada grup de treball i carregat. Costa moure's amb tant de material, efectivament, però és el que necessitem per poder donar l'assistència. Bé, doncs ens han convidat aquí a fer aquest simulacre de llau perquè tenim una col·laboració des de fa ja uns anys amb bombers d'Andorra i també es feien coses amb policia andorrana i perquè entenem des dels serveis d'emergència de països veïns doncs que és molt interessant poder participar en simulacres o esdeveniments d'aquest tipus, ja que és difícil organitzar-los i si ho podem practicar i treballar-ho sense la pressió de que sigui un cas real és molt millor i va molt bé perquè tothom sàpiga les tasques i funcions que hem de desenvolupar. Avui en el simulacre que hem fet s'ha fet búsqueda amb arma, búsqueda amb l'aparell RECO, búsqueda amb gossos. Avui hem fet la búsqueda amb l'aparell RECO l'hem fet des de l'helicòpter, que la veritat és que va molt bé perquè estàs amb alçada i pots fer bastant d'amplada. Avui la llau d'avui era bastant gran i si tens que fer-ho a peu amb el RECO, és bastant limitat, no? I amb l'helicòpter, la veritat que de seguida han trobat ja una víctima que portava l'aparell RECO. A nivell dels gossos, el bo és que treballin. Nosaltres hem fet una primera activació amb 2 gossos de llau. El primer gos ha trobat una víctima de seguida, el segon gos no ha trobat, ha seguit buscant i llavors el que fem és anar-los canviant. Aquests 2 gossos han baixat i hem fet pujar 2 gossos nous. I perquè si un gos pot ser que no tingui el dia, que no trobi i a partir d'aquí el gos que està esperant i que entrarà pot ser que trobi aquest. Han vingut companys de la unitat canina d'observadors, perquè dins del que és la unitat canina del cos de Mossos d'Esquadra, que jo no els represento, però són companys que treballem colze a colze, doncs ells tenen un grup de recerca de persones i s'està començant a treballar una mica el tema de la neu i de llaus. Al no ser un àmbit competencial directament de la policia, doncs es havia prioritzat altres serveis de la unitat canina, tot i que aquest es potenciarà i es treballarà més. En el cas de llau has de tindre en compte els factors derivats de la hipotèrmia i el temps de sepultament. Un dels problemes en el cas de llaus és que la persona que s'ha quedat soterrada sota la neu se li ompli la boca de neu de forma compactada, això impossibilitaria qualsevol tema de respiració. Són els factors més específics. Per la resta, l'assistència pròpiament dita és força similar al que fem dia a dia. Varia una miqueta el que és l'organització, perquè ja heu pogut veure avui mateix que hi havia 130 persones rescatadors, doncs això fa que una organització tan gran és difícil de tindre una miqueta controlat i determinar unes tasques a cada persona. Però en principi les bases són les mateixes i els mitjans de treball i de recerca són idèntics a baix que aquí a Andorra. A nivell protocol d'actuació la cosa funciona bastant estandarditzada perquè ja hi ha organismes internacionals que ens marquen una miqueta. És més temes organitzatius propis nostres, que sí que és veritat que això varia una miqueta respecte al que es fa fora d'aquí. En l'àmbit de salvament i rescat, les competències estan distribuïdes igual que a Andorra, llavors la funció policial, la funció de bombers, serveis d'emergència, doncs és la mateixa a nivell competencial. Llavors cada cos d'emergències segurament té les seves petites peculiaritats, però el que és l'emergència en general no hi ha d'haver cap diferència. Al final de l'operació, que més o menys ha durat un parell d'hores, 1 hora i 45 minuts, hem fet un petit briefing, mirem els errors que hi ha hagut, els intentem subsanar
La veritat és que ha anat molt bé tota l'operació, hi ha hagut petites coses, però la gent està contenta, han fet un bon treball.